El cicle Àfrica et va començar amb molt bon peu aquest cap de setmana, reunint un centenar de persones a la plaça del mig per gaudir de la pel·lícula Bamako, que mostra la situació generalitzada del continent africà en relació a Occident des de les independències, sempre els europeus han abusat d'Àfrica, han uh, tret tots els recursos que tenien a Àfrica i encara continuen a fer el mateix perquè cada cop que hi ha un, un, un govern i aquest govern no està d'acord amb el que fan els europeus, uh, no, no durarà el poder, doncs sempre és interès, personal, interès europeus. Uh, europeus. El film del maurità Abderrahmane Sissako va ser un dels llargs africans i no només millor valorats a la seva sortida, al Festival de Cannes, el 2006. Des del Consell de Cooperació d'Olot es va creure que era el film oportú per encetar l'Àfrica, que té un propòsit clar, apropar la realitat africana, però no la realitat africana, diguéssim, en plan folclòric o d'un continent, sinó els problemes estructurals i de pobresa que viu aquest, aquest, aquest continent. És el continent més pobre de, del planeta, Uh, i està empobrit no perquè no tinguin recursos naturals, sinó perquè uh, gent occidental o els països occidentals doncs, doncs uh, tenen uns clars interessos i expolien aquest continent. L'activitat es va tancar amb un tastet de gastronomia africana. El cicle continuarà a l'octubre amb una taula rodona.